Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a resoldre l'exercici número 3 de les PAU de Matemàtiques del Social de l'any 2022, de l'examen del juny, l'exercici de programació lineal. Anem a veure el que ens diu. Una empresa es proposa fer dos tipus de panera de Nadal, la A i la B, pels treballadors i les treballadores. Cada panera del tipus A contindrà un pernil, una ampolla de cava i 5 barres de torró. I, d'altra banda, les paneres del tipus B, 2 pernils, 3 ampolles de cava i 2 barres de torró. El cap de magatzem afirma que disposen de 40 pernils, 120 barres de torró i moltes ampolles de cava. Per tant, de cava segur que no en faltarà. Diu que es volen fer tantes paneres com sigui possible. Per tant, ens demana a l'apartat A determinar la funció objectiu, les restriccions i que dibuixem aquesta regió factible. Aleshores, quantes paneres haurem de fer de cada tipus en aquesta empresa? Anem a veure el que ens diu, és a dir, el que tenim i com hem de fer les equacions. Tenim la panera tipus X i tipus Y, és a dir, tenim la A i tenim la B. Ens diu que tenim pernils, cava i torró, és a dir, per tant, utilitzarem pernils, cava i torró i anem a veure què necessitem per cadascuna. De pernils ens diu que la A en tindrà un i la B en tindrà 2. Per tant, aquí necessitem un pernil i aquí en necessitem 2. De cava, que ens diu que anem sobrats, que no hi ha un màxim, és a dir, no estem limitats pel nombre d'ampolles de cava, diu que n'utilitzem una en l'A i 3 en el B. Per tant, aquí un i aquí 3. I les barres de torró, la A diu que tindrà 5 barres de torró i la B en tindrà 2. Per tant, 5 i 2 barres de torró. I en total hem de saber quants pernils tenim i quantes barres de torró tenim. Ens diuen que tenim 40 pernils i tenim 120 barres. Per tant, tenim 40 pernils i 120 barres de torró. A partir d'aquí trauríem les restriccions, és a dir, un pernil que utilitzem en el tipus A, que seria la X, seria UX, més 2 pernils que utilitzem en el tipus B, no pot ser més gran de 40, és a dir, com a molt ha de ser igual a 40, ja que no tenim més de 40 pernils. Per tant, els pernils utilitzats en el tipus A i els pernils utilitzats en el tipus B, com a molt, 40. El cava no farem equació perquè no tenim aquí el total, però anem sobrats, per tant, no ens importa quantes en fem servir. I el torró seria el mateix que el pernil, és a dir, 5 barres en l'X més 2 barres en el lot, diguéssim, B o I, ha de ser més petit o igual que 120, perquè com a molt tenim 120 barres de torró. En aquests problemes, que la X i la Y no poden ser números negatius, perquè és evident que els lots són números positius, hem d'afegir també la restricció que la X ha de ser més gran o igual que 0 i la Y ha de ser més gran o igual que 0. Ens demana també la funció objectiu. La funció objectiu seria a partir d'aquesta última frase que ens diu es volen fer tantes paneres com sigui possible. Per tant, X més Y ha de ser un màxim. Per tant, la funció objectiu el que posaríem seria que X més Y. Després veurem quin dels punts de la regió que ens surti, X més Y seria el màxim. Però d'entrada, això és el que hauríem de dibuixar. Anem a intentar dibuixar la zona
si dibuixem els eixos, dibuixem ja només la part positiva, tindríem els eixos, anem a buscar una equació, la primera equació que seria la x més 2i més petit que 40, x més 2i més petit o igual que 40. Després anem a apuntar l'altra seria la de les barres de torró. La de les barres de torró ens diu que 5x més 2i és més petit que 120. 5x més 2i més petit que 120. I després tenim l'x més gran que 0 i l'y més gran que 0, que això ja sempre ens delimita, diguéssim, la part positiva, és a dir, aquí, aquest eix d'aquí, de la x cap allà, seria la x més gran que 0, i la y més gran que 0 també ens marca que seria per sobre d'aquest eix. Per això diem que estem ja de moment, estem enfocats en aquest primer quadrant. Ara anem a dibuixar aquestes dues. Anem a dibuixar primer aquesta d'aquí. Si nosaltres diem, per exemple, busquem dos valors per dibuixar la recta, jo sempre acostumo a dibuixar l'x0 i l'y0, que ens coincidirà amb els punts de tall. Aquí ho podríem fer, cada problema d'aquests ens el podem adaptar, jo ho faria de 10 en 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, i aquí el mateix, és a dir, fem de 10 en 10. Això és el que dic, és a dir, cada problema d'aquests de programació lineal hem de veure una mica quins números tenim i això ens ho podem adaptar, fer-ho d'un amunt, de 10 en 10, de 100 en 100 si els números són molt grans, és qüestió d'anar-ho veient. Aquí, si nosaltres agafem que la x val 0, si passem el 2 dividint, ens dona que la y val 20. I si la y té el valor de 0, ens dona que la x val 40. Per tant, tindríem el punt 0,20, que el 0,20 estaria aquí, i tindríem el punt 40,0, que seria aquest d'aquí. Per tant, anem a unir aquests dos punts. Si unim aquests dos punts, tindrem una recta, i aquesta recta decidirem ara si la part que ens interessa és cap a baix o cap a dalt. Si agafem un punt qualsevol, per exemple, el 0, 0 sempre serà el més fàcil. Si agafem el punt 0, 0, el substituïm a la funció x0 i 2 per 0, 0, és a dir, 0 és més petit que 40. Si el que llegim, diguéssim, és veritat, és a dir, 0 en aquest cas és més petit que 40, vol dir que el punt que hem agafat forma part de la solució. Per tant, aquesta línia taronja, la seva solució seria de la part cap a baix, diguéssim. Si el número que agafem no és veritat el que estem llegint, diguéssim, la solució seria cap a l'altra banda. Anem a dibuixar ara la verda. Fem el mateix. Diem que la x val 0 i que la y val 0. Si la x val 0, el 2 passa dividint i ens dona que la y val 60. I si la y val 0, si passem el 5 dividint, ens dona que la x val 24. Per tant, tenim el punt 0, 60 i tenim el punt 24, 0. Més o menys estaria per aquí. Aleshores, anem a unir també aquests dos punts i si unim aquests dos punts fem exactament el mateix d'abans. És a dir, si nosaltres agafem, per exemple, el punt 0, 0, aquest d'aquí, anem a veure si al substituir-ho a la funció, si és veritat o no el que llegim. És a dir, 5 per 0, 0, 2 per 0, 0, per tant, 0 és més petit que 120, sí. Com que és veritat, vol dir que
la part on hi ha el 0, 0, que és el punt que hem triat, seria la solució. Per tant, com que això està enquadrat, diguéssim, amb la x i la y més gran que 0 i aquestes dues rectes ens van avall, la solució ens quedaria que és aquesta regió d'aquí. Aquesta regió d'aquí té aquestes possibles solucions, és a dir, té l'A, el B, el C i el D, i anem a veure ara quan val cada punt. El punt A seria el 0, 0, no? Aquest està clar que no serà la solució del problema. El punt B i el punt D els trobem ja directament perquè són punts de tall que ja els hem trobat al dibuixar les rectes. El punt B seria el 20, el 0, 20, seria el 0, 20, i el punt D seria aquest d'aquí, que és de l'altra recta, seria el 24, 0. El més complicat, entre cometes, de trobar seria el C, que hauríem de resoldre el sistema entre aquestes dues equacions. Agafant això com si fos un igual, per exemple, si aïllem aquesta x, ens dona que la x és igual a 40 menys 2i, és a dir, ho passem a l'altre cantó, i si ho substituïm aquí, ens donaria que 5 multiplicat per 40 menys 2i més 2i és igual a 120. Multipliquem això, serien 200 menys 10i més 2i és igual a 120. Si ajuntem les i's menys 8i, el 200 passa a l'altre cantó negatiu, per tant 120 menys 200 ens donaria menys 80, i aquí trobaríem que la i val 10, no? És a dir, el menys 8 passa dividint i ens dona que la i té un valor de 10. Si substituïm aquí la i, 40 menys 2 per 10, que serien 20, ens donaria que la x val 20. Per tant, el punt C valdria 20, 10. A partir d'aquí, si anem a buscar quin seria, diu, es volen fer tantes paneres com sigui possible. Per tant, el que ens demana és quantes paneres de cada tipus hauria de fer l'empresa. Si nosaltres agafem el punt A, no faríem cap panera. Si agafem el punt B, recordem que hem dit que la funció objectiu era simplement x més i, perquè x és el nombre de paneres i i és el nombre de paneres. Per tant, si sumem la x i la i, tenim el nombre total de paneres. Si agafem el punt B, 0 més 20 serien 20, si agafem el punt D, 24 més 0 serien 24, i si agafem el C, 20 més 10 serien 30. Per tant, el punt C seria, diguéssim, quan aconseguim fer el màxim nombre de paneres, i serien 20 paneres del tipus A i 10 paneres del tipus B, que en total serien 30 paneres. Després, tenim l'apartat B, que ens diu, un cop fet el càlcul, la cap de l'empresa s'ho repensa i diu que és millor fer la mateixa quantitat de paneres de cada tipus. Amb aquesta nova condició, quantes paneres de cada tipus s'hauran de fer? És a dir, ara ens diuen que les paneres han de ser les mateixes, és a dir, ens diuen que la A ha de ser igual a la B. Per tant, això el que vol dir és que, anem a treure això d'aquí, si la A ha de ser igual a la B, dit d'una altra manera, vol dir que la X ha de ser igual a la Y. Per tant, simplement aquestes dues restriccions d'aquí, si nosaltres canviem la X per la Y o la Y per la X, aquesta equació ens quedaria X més 2X ha de ser més petit que 40, i si canviem aquesta d'aquí, 5X més 2X hauria de ser més petit o igual que 120. Per tant, el primer ens donaria 3X igual o més petit que 40 i l'altre ens donaria 7X igual a 120. Si passem el 3 dividint 40 entre 3 ens dona 13 com a alguna cosa, per tant serien 13 paneres de cada tipus, i aquí, si dividim el 7, ens donaria 120
partit per 7 i 120 entre 7 ens dona 17 amb 14, és a dir, també 17 com a algo. Per tant, hauríem de fer 13 paneres de cada tipus. 13 paneres de cada tipus perquè representa que si nosaltres agafem els dos resultats que ens dona d'una equació i de l'altra, si substituïm el 13 aquí dins, representa que 5 per 13 són 65 i 2 per 13 són 26, ens dona més petit que 120. En canvi, si nosaltres agafem el 17 que ens ha donat a l'altra equació i el substituïm en aquesta, 17 més 2 per 17, 34, ens dona 41, per tant ens passem, és a dir, si agaféssim 17 paneres de cada, és a dir, la solució podria ser 13 o 17, però el 17 en aquest cas no pot ser perquè ens faltarien pernils, és a dir, el 13 sí que el podem col·locar aquí i amb el tema de les barres de torró no hi ha problema, però si ho fem al revés no tindríem prou pernils. Per tant, un cop hem fet això del 13 i el 17, la manera de decidir és provar cada resultat a l'altra equació.